Anem fent el teu moment de xerradeta. Hello! Jo sóc Naina. I jo soc na Neus. I això és el nostre podcast. Anam fent! Segueix existint aquest podcast? Segueix existint aquest podcast. Pensàvem que no, però hem tornat de Com que Tailàndia. pensàvem que no? Pensàvem que no perquè, joder, després de com a 3 setmanes, que si blog, que si Tailàndia, que si tal, varen començar els blogs dient igual morim en aquest viatge. Han tornat, Sí, som ja. aquí, som vives. Hi ha gent que m'ha demanat si tornaria a anar fent. Jo també. Anant fent no mor. L'altre dia vaig entrar, a una cafeteria i per random, jo estava fent feina, vàrem anar a berenar, i una de les al·lotes de la cafeteria m'ha dit, tornareu a fer podcast? En I jo, sèrio? Sí, és que ara estava en els blogs, estic fatal, encara n'he d'editar un, no sé què, així, però que sabeu que, clar, és que desapareixem així de repente, els nostres micritos diuen xau, Sí. i som a l'altre punt del planeta. Sí, però bueno, hem tornat, primer episodi post-tornada de Tailàndia, Uau. post penjar tots els blogs aquests dies. He de dir, primer, que estic molt contenta d'haver fet els blogs perquè ara les veig i com que em fa il·lusió i són superxulos i tal. Després, les ha vist moltíssima més gent de que pensava de que les veuria. Sí. Literalment nosaltres les vàrem fer i vàrem dir, un blog que són 40 i pico minuts i tal, és més complicat que potser algú ho vegi, si no t'interessa, no sé què, no està en el nostre contingut. Pensava, literal, que no ho veuria quasi ningú. I Però m'ho ha és que ara- sorprès un munt i gent super dins la narrativa i seguint els blogs i tal, i gent que, per exemple, a la feina m'ha passat que una persona que, bien, tenim bona relació però no és com a super així i tal, un dia vaig aparèixer i m'ha dit tu no eres per Tailàndia i tal, tipo, li havien arribat que feien blogs També t'he dit, com per no arribar a la promoció que hem fet cada dia ja penjant un videíto tan pesades. avui vlog, tal, no sé què. Escolta'm una cosa, que divertits han quedat. Jo estic orgullosíssima i del que més orgullós estic Ara diràs el mateix que jo anava a dir també, és que ho hem fet. que ho hem fet. O sigui, no hem... qualcun dia potser mos hem retrasat un poc més, però com que ningú esperava que penjassin res, tampoc era una cosa de... Mira, haver tornat Jo soc doctor 5, com ho podeu comprovar. Sí, haver tornat i haver gestionat, que no ha estat fàcil, la veritat, ha estat molt exigent, editar, ara queda super de la feina de fer vídeos i tal, és una Posa't putada, a editar, sé què. posa't a No, editar no. un vídeo amb 3 hores de brut. És No, que no anant de bromes. el problema és fer feina tot el dia i després tornar i que m'havia de posar a editar el blog que havia de sortir el dia següent a partir de les 12 del vespre i estava a les 11 i estava de 11 a 4 des de matí editant el blog i després aixecant-me el dia següent per anar a fer feina prestes de matí, no sé què, i així, i és que quan acabava un ja m'havia de posar amb el pròxim, o sigui, i realment som estúpides perquè simplement haguéssim pogut dir pues començam a penjar els blogs una setmana més tard de lo que les hem començat i tenim més temps per editar-los i tal, ningú mos exigeix res i nosaltres mos autoexigim Sí. perquè som I massotes. varen dir blog diari quan realment haguéssim pogut penjar un per cada 2 setmana. dies, cada Nosaltres setmana. mos hem complicat la vida, però te diré, Però és està que molt mos bé. agrada, som massoques, m'agrada complicar molt la vida. però que ho hem fet bé així, perquè és que si no ho haguéssim fet així, ara encara estarien ja arribant a Nadal i encara editant blogs de Tailàndia. Ja. Ara crec que ja és com a, vale, ja ho hem passat, jo de fet vaig editar ara el darrer i ja quan vaig acabar va ser com a, vale, ara s'ha acabat de veure el viatge, perquè era com a... Encara estava Encara entre estàvem nosaltres. allà, exacte, sí. No, a mi també una altra cosa que se me va comentar era que estàvem ja estirant molt el xicle d'haver anat a Tailàndia. Qui te va dir això? Una persona me va dir això. Pues jo, a mi no m'ha dit ningú, jo no ho trob. Jo trob que s'havia d'explotar d'aquesta forma i punto. Pues me van dir això. Molt Ja bé. anda, ja. Anda, escolta'm una cosa. És una persona en que tinc molta confiança, o sigui que... No mos... Segurament et vaig insultar un poc i ja està. Molt bé. No mos han gastat el dineral que mos han gastat com per no estirar el xicle. L'havíem d'estirar fins al final. De fet, a mi encara me queda a Instagram penjar una segona part de fotos del viatge. A mi també. O sigui que- A mi me falta un per la meva personal penjar coses i tots els reels, perquè encara he de penjar Penjarem reels d'anar fent. Sí. El xicle s'estirarà encara bé, no vas pensar, hombre, estàs tu. És que clar, una no se gasta els dobles que s'ha gastat per no estirar xicles. Anirà bé la cosa, però... Total, En general, el viatge molt xulo. ja som aquí. Mos ha valgut molt la pena. Joder, i tant. Tothom que me demana li dic el mateix de que ja anàvem les dues amb idea de que mos agradaria molt Tailàndia com a país i com a tal, però que encara mos ha agradat més Sí. de lo que esperàvem. Jo crec que el man com mi, Hombre, superbé, sí. tot ha anat perfecte, no hem tingut hagués estat molt nostre tenir qualque problema així, qualque liada, algo que no funciona, tal. És que tot ha anat bé. Tot ha anat rodat, tot ha anat bé, cap problema.
I tornem a assajar a Mallorca, Ara és que, a més, el podcast se viene una era bastant divertida perquè... Tenim molt de convidats. O sigui, ara... De sobte tenim overbooking. Després, clar, heu tingut tanta dosi de nosaltres dues totes soles que ara ja està. Ara hem de donar hem de donar veu a altra gent que nosaltres ja estàvem cansades de nosaltres. És que no tenim res més a dir ja. Basta. Bueno, o sigui, sempre tenim moltes coses a dir. Sempre tenim... Una altra cosa no, però per tenir un podcast parli que tenim. Molt. I avui presentam ja... Sí. He de dir que avui... No, la persona que ve avui és històric. No, és possible que sigui real, un dels episodis més especials d'anar fent. Possiblement, sí. Pot ser, especial a nivell emocional. És molt especial. I de per història d'anar fent. És històric. No, que és super especial, de veres vos ho dic. Avui ha vengut a divertir-se, a anar fent una persona amb moltíssim de talent, genuïnament, que s'està estrenant in the world, és que s'està estrenant, bé, ara ho entendreu, ha vengut a divertir-se anant fent en Dani! Com estàs? Molt bé, i vosaltres? Nosaltres molt contentes de que siguis aquí. Que venia superemocionat, en plan, uau, que xulo. O sigui, me va fer moltíssima il·lusió quan m'haureu escriure per venir i tal. És que aquí hi ha un lore... Hi ha un lore molt fort. Hi ha un lore molt fort. En Dani és la persona que jo no sé si des del principi, però per jo és com si sí, no? Que realment ha estat sempre. És un personatge icònic per aquest podcast. És una persona que mos ha... O sigui, gent en general que mos han seguit des de fa molt de temps o que mos seguien bastant en el principi o que mos han contestat molt o que nosaltres les tenim fitxades, doncs hi ha persones que tenim molt fitxades i jo crec que és la top persona. La top persona més fitxada que la van conèixer per anar fent, que mos van conèixer a través de mòbil i de missatges i tal, i després ja en persona, és en Dani. I avui en Dani ve aquí que fort. A presentar un EP. Sí, o sigui, és que vaig començar a seguir com a la primera temporada o així. I bueno, pues, a la segona com sí que vaig començar a aparèixer qualque àudio a la veu del poble. Jo crec que qualque més d'un àudio hi ha. Sí, la veu del poble la remuntaven Nelly i en Dani. Nelly se dels ous i en Dani sempre. A la tercera ja se me va començar a mencionar moltíssim. Sí, sents que t'han mencionat moltes vegades, segur. De fet, bastant, en plan... És que després ho has penjat per Twitter. Després també, sí. I a la quarta estic aquí, o sigui, uau. Hombre, és que ja... És l'evolució natural de les coses, no? Sí. Jo, a menys seguida tant de mencionar a Nat i un dia me puja un concert. De Neus no sé quantes vegades han mencionat en Xenoa i encara no ha hagut res aquí, A poc. Però si en Dani ha vengut aquí... No tenim la Xenoa, però tenim la nova estrella local d'èxit. Primer de tot, EP, què és un EP? Hem de començar tan enrere. Què és una cançó? Què és la música? Però un EP jo he descobert el que és enguany. Què diu, Neus? Escolta'm una cosa, que jo no sabia la punyetera diferència entre un EP i un disco, què vol que te digui? Molta gent m'ha demanat el que és un EP. Clar. I és com, uau, jo pensava que com a societat ho teníem assumit ja. No para nada. És a dir, hi ha com tres tipus de llançaments. Posa't un poc a micro així. Hi ha els singles, que són single una cançó o dues. Després hi ha els discos normals de tota la vida, que són LP, que són unes 10 cançons normalment, o més. LP. Vale. I després hi ha CP, que és com un punt intermig. Solen ser màxim 6 o 7 cançons, i després això com un disc però bastant més reduït, que a nivell com d'artistes més petits com jo, pues, que no tenim com tant de recursos i tal, pues, és com una manera més senzilla de fer-te veure i de començar. De començar, claro. Sí, exacte, perquè al final, jo que sé, si m'he de tirar 3 mesos més fent 4 cançons per arribar a fer un disc, me'n mor de soll. Ja. Llavors, per artistes que ho fan tot, en plan, jo com me produeix, compòs, tot passa per jo. Chico para todo. I com me va venir molt bé com pensar en aquest format, jo volia fer un disc però va ser com no rip. I de vegades està bé també assumir que no s'arriba a tot. Claro. Bueno, però se pot començar així perfectament i després a poc, però tema... I artistes que se dediquen només a treure EPs també, no? I singles, artistes també que treuen moltíssim de singles i potser treuen un disc i després sí que treuen el recull dels altres singles que han anat traient, o sigui que tampoc... Vale, música, cantar, fer un EP, de on t'ha sorgit tot això? Espera, què?
arrencam ja. Ai! Hem de fer pregunta inicial. Ai, Arbora, ara se'm Clar, estava és que oblidant la pregunta mos inicial. estan flipant aquí. Anava jo ara tant d'això amb CP que... Ara, avui ha vengut en Dani, però ja tenim de fer una pregunta. Que és d'un podcast que encara no heu vist. Sí, hem de dir la veritat. És No un passa podcast res. que ja està gravat, però encara no ha sortit. I una altra persona, poden dir que és del gremi, d'en Dani. Sí. Aquest mes només vendrà gent del gremi, pa que no Sí, s'entendamos. sí. No? Me Però al lo final banco, hem de ser sí. sinceres. Vendrà gent del gremi i una d'aquestes persones va deixar una pregunta fantàstica que sortirà la setmana que ve, que la pregunta és: quina paraula elegiries que una vegada la tries, tens la decisió de triar-la o no, si la tries, guanyes 5 milions d'euros, ¿vale? Però aquesta paraula no la pots tornar a sentir mai més i en el cas de que la sentis, mors automàticament. Bona Uau. pregunta. M'ha vengut en el cap esgarrifar. M'apareix com una paraula que és feixuga de sentir. Esgarrifar. Ui, però jo l'he sentida darrerament. Però és que saps que per nosaltres vàrem pensar que fins la paraula més random, en qualque moment... Però Sí. clar, l'has de sentir tu, igual simplement pues, te deixes del món i no... Dius, Sí, ah, que no- al no final te ha de sé, ser una no te paraula sé. que no sigui molt comuna, no? Sí. Sí. Llavors com trob que igual esgarrifar pot ser... Jo crec que cercaria bona una paraula així que fos com a del català antic, que ja ha mort, que quasi ningú la diu. O una paraula amb un altre idioma, en plan... Copuncar. Com un cat, la paraula més sentida del planeta. Copuncar precisament no, De la duc sobte. tatuada, fins i tot, i igual no és la millor, perquè clar, Sí. me demanarien, què dues tatuat? No. Bueno, si tu No, la dius... si la dius tu, no, l'has de sentir d'una altra persona. Per això dic que podries dir qualsevol paraula, jo que sé, en anglès, literalment, escolta, i te'n vas a un poble perdut d'on sigui que saps que mai xerrarà ningú en anglès, Però i és ja que està. sempre pot passar, jo que sé, que hi vagi un guiri un dia... És que sempre pot passar Pots algo. prendre la decisió... La pots sentir per la tele, la de pots sentir no- per la ràdio, la pots sentir a una cançó. Però és que jo amb 5 milions d'euros me'n vaig del món i jo no he de tornar a sentir ningú més si me fa falta, saps? Si te'n vas i comences a viure tota sola tancada dins un búnquer, 5 milions d'euros, Sí, un búnquer renten. tampoc, però me compro una illa, jo que sé, també. Però en quin moment te'ls adonen? Perquè clar, Ja. si te'ls adonen però després, si l'escoltes, els has de tornar. No, morts. No, morts. Ah, morts. Clar, Sí, sí, sí. Bueno, però Però ja l'has si disfrutat. ja els has disfrutat. morts ipso facto, aquest detall. No sé... Almenys jo que tampoc mos hem de posar tan específics, si és morir, punto. Sí, te mors, de repente. Jo ara mateix no te sabria dir una paraula. O sigui, ara m'agobiaria molt. També pots aquesta prendre la decisió de no fer, de no fer res. de no elegir cap paraula i quedar-te com estàs. Igual jo diria això. No, però qui no arriesga... No, Jo però- m'enduria 5 milions d'euros Però 100%. segur que passa que jo valor moltíssim i de lo que més una vida tranquil·la. I jo si tingués això estaria tota la vida patint no sentir aquesta paraula i a lo crec millor que només no. per la tranquil·litat de vida diria "Uf, Però si tries una paraula que no sentis en el teu dia a dia, o sigui, una paraula d'aquestes que se t'obliden, però jo, i si un dia mires Total. les notícies Pues no I els la diuen? mires. ah no, clar Escolta'm, si tries esgarrifar i vius a Castilla-La Manxa, no fa falta que tornis a sentir català. Saps? No és tan complicat, realment. Jo crec que però t'estàs m'arriscaria. arriscant a viure amb espanyol. o sigui, tu te donen 5 milions d'euros però Que hauràs és de viure pitjor. Que és pitjor, no sentir esgarrifar o viure amb espanyol. No sé. o amb ha dit un altre, també ha dit poble perdut de no sé on, viure entre guiris, viure en castellà. Bueno, però en 5 milions d'euros. O Tothom sigui, té un preu. Tu prefereixes dobbers a viure la vida que tu vols. No, però jo és que amb dobbers també viure una altra vida que jo vull. Viuria la vida que jo vull en dobbers, a damunt. Jo no li veig cap tipus de problema. Crec que encara sóc una I sense fer feina. romàntica de la tranquil·litat. Exacte, i sense fer feina. Que jo me cercaria 1000 maldecats perquè tampoc podria estar fora a fer res, però és un altre rotllo, sí, 100%, jo m'enduc. No m'avançar perquè estem aquí... No, però és guai, és En una aquest conversa debat. divertida. Anem a xerrar també, vale, des dins, fets Ara pregunta. sí, EP, por a la foscor, no? Se diu? Sí. Bé, per què es diu por a la foscor? És un tema, o sigui, en un principi s'anava a dir foscor habitual. Vale. Estem Pues m'agrada més por a la foscor. Sí, foscor habitual Que era ara com ja. superlíric, super tal. El tema és que el vaig penjar i com me donava fallos la distribuïdora. Llavors vaig haver d'esborrar-lo i quan el vaig tornar a penjar com no me deixava perquè com ja existia aquell disc, llavors vaig haver de canviar-li i era com la meva segona opció. I por a foscor és una part d'una de les frases de la darrera cançó i Cusa.
cussa. Sense tu no som res. I no sé, me va parecer com guai. A més, com tota l'estètica és com super blanca perquè posa foscor, no sé què. I me va agradar molt com jugar amb aquests contrastos de dir, no, és un àlbum que hauria de ser fosc, però ho tir tot cap a una claredat absoluta, cap a una infinitud en el final que representa aquell fons blanc, i com està tot com superpensat a nivell de anem a fer algo que xoqui i que generi coses, perquè en el final, quan plantejàvem com fer tot aquest món visual, com la frase principal era com anem a fer sentir coses, que sigui rebuig, però que sigui algo, sentir algo. Que guai. I ara xerraves en plural, en qui ho pensaves? Bueno, tota aquesta feina la vàrem fer, jo vaig donar-li moltes voltes en el cap, però na Núria, que va ser la fotògrafa, i en Vicenç de Fades, que me va fer l'estilisme, me van ajudar un poc a endreçar totes aquestes idees i ho hem fet com un poc junts i ha estat superguai el procés. Tornant darrere, que és el que te demanava abans, com ha sorgit això de la música, de cantar, de sobte t'ha sortit ara perquè sí, o te ve d'en fora però encara no ho havies posat com en pràctica? Jo fa com 2 anys que produïa música a casa meva, però en plan com... no sé, com que m'agradava fer sons i ara vaig a provar no sé què. I vaig començar a composar, tal. Me vaig comprar un piano, en plan, això és fort, o sigui, un teclat de merda, en plan, tampoc tinc. Però vaig vendre com moltíssima de roba per Vinted, en plan, tot l'armari. Me vaig quedar sense roba, però me vaig comprar un teclat. I vaig començar com a aprendre, no tenia ni idea de tocar el piano, vaig aprendre jo tot sol, no sé què. Vaig començar a composar i vaig començar com a juntar tot, i allò que composava i allò que produïa pues, ho vaig començar a juntar i m'ho vaig proposar com a principi d'any, com que volia treure alguna cosa d'allò que feia, no? I en un principi l'objectiu era com treure una cançó i prou, però com que m'he engrescat i ha sortit un EP de 6 cançons. I aquí estem. Però tu has tocat mai cap instrument? O has fet música, això mític de petit, la flauta a l'escola? La flauta a l'escola i ja. I com se te donava? Buah, xilòfon és increïble! M'apareix top Però instrument. Xilòfon a classe? Sí. Quina és aquesta innovació? Nosaltres també a primari també teníem un xilòfon. Un xilòfon. Primària, flauta i ESO, xilòfon. Què dius? Hòstia, la ESO jo ja vaig abandonar, però... Que divertit. Jo vaig fer com els 2 anys que era optatiu i que se podia fer música, vaig fer música. I era xilòfon? I era xilòfon. Uau! Ara, tot això quant d'anys tens, Dani? Clar, és que aquí on el veus en Dani amb un EP i no sé què... Tenc de 8 anys. És vale, claro. És un diminutet. Clar, acaba de néixer. És que, realment. sí. Bueno, acaba de néixer i bé, nosaltres I bé, que també i ha quan de nascut néixer, amb un EP de Valles Bràs, ja. Sí. I amb un talent de produir de tot. I te toca xilòfon. Clar. Ostres, Clar, és que sona a xilòfon en aquells discs. No, bueno, hi ha Perquè no l'hem qualque sentit. so que podria ser xilòfon, però és tot elèctric i Entre sintetitzadors i coses. flauta dolça, xilòfon i piano que has començat ara, quin és l'instrument que més domines? És que Que més domines, domino. No que més t'agrada, és que més domines. Clar. Diria que és piano perquè és com el que tinc més a mà, però tampoc te creguis que som aquí amb Mozart. Però o ja l'has sigui, dominat més que la flauta dolça. Sí, però La flauta dolça a l'escola... A mi se m'ha Es oblidat tocar, tot, no jo sé crec. què. Jo no vaig arribar a tocar el Titanic. No! O sigui, jo no vares arribar... tocava com el himno de l'alegria de sobte. Ah, bueno, no, jo també. Però també vaig tocar. cançons sí. així com difícils no he arribat mai. El Titanic consideres cançó difícil? Jo el Titanic m'apareix com sobre per excel·lència de flauta. Sí, és... Ja. O sigui, jo era la meva cosa preferida de tocar en la flauta, me A passava mi superbé. m'agradava també. Jo me posava a la terrassa de casa meva que tocar-la en plan, pa la calle, saps? Jo, és que jo tocava, i bé, toc, no se m'ha oblidat, la flauta travessera. Tota la meva vida l'he tocada i he estudiat música tota la vida i tal. I quasi totes les notes en la col·locació dels dits de la flauta travessera coincidia amb la col·locació de la flauta dolça. amiga. Per tant, Uau. per jo era com que podia tocar tot absolutament sense... A més, les partitures per jo eren molt fàcils. Jo des dels 4 anys he estudiat música. Alumne avantatjada. I Total. clar, jo podia tocar el que sigui, però tipo, me dones una partitura i te'l podia tocar al moment sense mirar res. I jo m'ho passava bé. Jo I a més, això me costava una era com el barbaritat. meu moment de veure que l'altra gent
feia desastres, no li sortia les notes, no sabien llegir les partitures i no sé què, i jo en aquell moment sí. Eres aquell tipus de persona que s'enreia de, No, de sa gent de això no. Jo No, era super... igual no ho feia públicament, però estava per dintre En així. el seu No, cap. Sí, jo sempre he estat un alumne, i Neus també ho ha vist a la universitat, i a la universitat ja era molt més extrovertida que abans, he estat una alumna molt callada, silenciosa, Però bé, això no deixa que tu pa dentro t'enriguis de la gent i no passa Però res. no me deixis aquí ara de que m'enric de la gent, si ni me coneixies quan anava a primari. Bueno, però tot Que se reportin els meus companys de primari. Pot ser, exacte. A menys que me'n vaig enriure per no saber tocar la flauta de qualcú. Jo de petita, jo m'enreia de Jo qualcú. no tens record. Però perquè és graciós, perquè fas desastres i és divertit, jo No m'enreia. tens record d'haver-me enrigut de ningú per no saber tocar la flauta dolça. Ah, jo sí, Però però no, motiu segurament sí. Per no saber tocar risa, la no flauta risa en dolça. plan bully, però sí Ah, risas és en plan... del que m'estàu deixant. No, No, però jo estic que sé, xerrant de risas quan- de corporatives. Quan sortia qualcú a la pissarra i posava olla amb vaca. Claro, clar. Sí, algo així com que te fa gràcia i ja està. O si no, tu penses per dintre, en plan, jaja, però com tot, jo de petita era super tremenda amb aquest tema, esclar que sí. Tu i jo de petites crec que no mos haguessin duit bé. Probablement no. Jo amb en Dani crec que sí que... Pot ser. Tots dos, en plan, no sabien de la flauta així com intentant, no puc. Pues sí, que ha estat divertidíssim. Bueno, no sé on anàvem ara amb aquesta conversa. Però la Bueno, qüestió... anàvem a cap als instruments, de lo que Ah, toca, sí. temes sintetitzadors, com te familiaritzes amb tot això, com comences Claro, a, també, a produir. i autotune també, bestis, no? Entenc? M'encanta. 100%. Perquè la teva veu La meva mou no se sent. no se sent, vale. No, està completament Sí, filtrada. si ara te demanen que mos facis aquí un tema de a capella... No ho sé fer. No sé cantar. Me sap greu. Bueno, no, són recursos. Però aquí ningú sap actualment. cantar i cantar molt, o sigui, realment. Nosaltres Total. aquí cantant cada setmana. I mos No, és és igual. més per formar que saps fer-ho. Exacte. Realment, és tota actitud. Buah, m'encanta. I no clar t'has que sí, plantejat anar a classes o algo? És que saps el que passa? Que treure un EP és molt car. Sí. No tinc dobbers per ficar-me ara a classe. No sé, o sea, treure un EP és molt car. O sigui, realment Què és el que costa dos pes de treure un EP? el que que tu vulguis que sigui. Realment, però clar, jo ara m'he ficat que si fer una sessió de fotos, que si vale. un estilisme, que si no sé què. Llavors, clar, tot això, pues, al final te costa uns dobbers i ho has de pagar, clar. En plan, si t'ajuda gent, és el seu que aquesta gent cobri. Claro. Llavors, és principalment això. O sigui, igual tampoc són tant de dobbers, però per a un estudiant, pues... Amore, clar. Per un estudiant, qualsevol tipus de gasto és ja... Exacte. És una clar. despesa històrica. Treure Sí, CP sí. com a tal, però, tipo, tu penjar aquestes cançons a una plataforma i A tal, un no Spotify, te costa com dos se pes, fa? no? Se fa, és a dir, tu quan penges una cançó no la pots penjar directament a una plataforma, o sigui, no pots anar a Spotify i dir, vull penjar això. Vale. Has de passar per una distribuïdora que fa com d'intermediari. Llavors hi ha com molt de tipus de distribuïdora, hi ha com distribuïdores que pagues com una mensualitat i tu pots penjar les cançons que vulguis i ells te les pengen i no sé què, distribuïdores que pagues com per cançó, tipo, per cada cançó pagues 3 euros i ells te les publiquen, cançons que te cobren una part de lo que tu cobris, o sigui, igual no cobres el 100%, cobres un 90% i ells se queden aquell 10%, és a dir, al final aquestes distribuïdores el que fan és llevar-te benefici. I que tampoc te creguis que és aquí, és a dir, igual he guanyat 50 cèntims 50 cèntims en putatip. en putatip, sí, perquè les altres no han arribat a 1.000 reproduccions encara. Però, per exemple, aquestes distribuïdores tu les trobes per internet o venen a ser com a discogràfiques? Com... No, què onda? són bueno, n'hi ha públiques i n'hi ha de privades. Vale. O sigui, Sony té una distribuïdora seva, però després hi ha com distribuïdores més obertes que literalment va qualsevol i diu vull penjar això i t'ho pengen. Vale. Interessant, eh? Perquè, és a dir, tu t'has hagut de formar en tot això, tu tot solet, m'imagino, per Clar. aconseguir pues, poder... Bé, a part de formar-te en produir i tot això, però després és molt important també saber què fer en el que ja has fet. I temes legals també, o sigui, igual quan has de penjar una cançó has de registrar-la que si a SESGAE, a SAIE, a no sé què, hi ha com un munt d'entitats de gestió de drets de no sé què que com no registris les cançons les perds. O sigui, qualsevol pot fer el que vulgui amb elles, te les poden llevar perquè les registra una altra persona. Llavors com, també és molt important com formar-te en la part legal per poder tenir una base i que no se te'n vagi un dia les cançons i dir, saps?
Tu tens enregistrades i les cançons a Sesgae, per exemple? Sí, I el si nosaltres nom ara- artístic també. el nom artístic és supercar i no me'l robeu, Ai, per ai, favor. ai, ai. Però el nom artístic no sé si són 150 euros. Ara, Vale. que l'has de seguir pagant en plan a l'any? Una vegada? Com que ho als pagues? 10 anys. Ah, bueno. Però me refereix, tu ara tens les cançons posades a Sesgae. Sí. Nosaltres, si ara en aquest podcast posam una cançó, a tu t'arriba qualsevol tipus de notificació en plan acceptes Primer, això? molt la o com? xaparan, proposes la teva cançó. Sí, això 100%. Segon, t'arribarà algo de dos bes? No. No, o sigui, a cap No saps res. com... crec que, o sigui, no és tant perquè ho posi a un podcast qualsevol, sinó... O sigui, no us estic dient que sigui un podcast No, no, qualsevol. Som un podcast qualsevol. Però és més com, per si de cas, jo que sé, qualcú penja a Spotify la meva cançó. Ah, saps? ja. Vale. És més com per coses d'aquestes que jo pugui dir no, és que jo vaig registrar aquesta cançó fa 6 mesos i és una cançó meva. Vale. Perquè jo tenia aquest dubte perquè a vegades que han posat aquí cançons com a top, Mos votes mos copyright. votes copyright i jo moltes vegades pens, li deu arribar un mail a la Letícia Sabater Que per cert, la Letícia Sabater ha tret ja... Ha tret el villancico? Sí. Sí. No l'he sí, escoltat. Sí, perquè jo escolto un programa de ràdio i el varen posar l'altre dia el programa i varen donar la notícia de que ja l'havia tret. Està reviscolant un munt del tema dels villancicos. O Sí, sigui, sí. Nedurne ha tret un disc, en Blas Cantó ha tret Disculpa, un single, Sabeu de qui el s'ocupa? disc d'en David Bisbal de l'any passat? S'ocupa Daniela és... Blasco està traient La Daniela Blasco ha un tret? single també de Nadal. Sí, jo he vist un TikTok avui. S'ocupes d'en David Bisbal, És o que sigui, és això. S'ocupes d'en David Bisbal ho ha petat amb un disc de cançons de Nadal. Però que volen Se ser xerrarà, Maria però- Carey Sou Bad, eh? Se xerrarà d'en David Bisbal pròximament, més endavant, en aquest podcast. Ara, volen ser a Maria Carey perquè és que realment aquesta dona ha inventat el millor negoci del món, que és tenir una cançó i que tota sa vida Visquis visquis d'aquesta d'aquesta cançó. cançó. Sí. O sigui, ojalà, jo també vull fer un villancico i viure tota sa vida d'aquesta cançó. Tornant en Dani, quina cançó és així com més especial per tu o per algo que diguis Uau. aquesta? No ho sé, o sigui, al final els hi tenc com a totes com un munt de carinyo, perquè clar, al final quan els estàs produint, no sé què, inverteixes molt de temps en les cançons i jo que sé, tenc 50 cançons que he composat i que no han entrat en aquest EP Uau. perquè no m'ha acabat agradant un ritme, no m'ha acabat agradant... O sigui, realment són com els finalistes d'OT, per jo. Llavors, clar, jo els hi tenc com moltíssim d'apreci a totes. Sí que és vera que Putativ, com va ser la primera i tal, li tenc Mira, com... jo t'he de dir El que no sé quantes reproduccions té Putativ, però la meitat o el 70% són meves. O sigui, jo l'he escoltat tant i quan va sortir vaig dir això què és? Sí. O sigui, t'ho juro que m'ha agradat moltíssim, l'he escoltat moltíssim i m'agrada molt. Ai, jo, I de fet gràcies. la vàrem pinxar a un festival. Que sí, que està a la nostra llista de DJs d'èxit. Sí. Està Sí, allà. és que de veres que m'agrada molt. Que si no l'heu sentido, bueno, Bueno, és que no ho tu han has sentit dit, tot el disc. però tot ja està out, tot. Des de divendres era, no? Des de divendres, sí, va sortir divendres el disc, està tenint superbona rebuda. Estàs content? Estic supercontent. Molt bones Supos. crítiques. I podrem man, escoltar aquest No disc festejarem que estem en directe. gravant abans. Ho anunciï ja? Hombre, és el moment, jo crec Mos que ha tenim dit, ja una mira, estona en Dani aquí. ha arribat aquí. Quan li van dir que vengués, ja mos va dir qualque exclusiva. I avui ha arribat aquí també dient que tenia dues, no una, dues exclusives. Dani? Exclusiva, Exclusiva anant fent. mundial. Mundial. Internacional. Dia 28 de desembre. Tenim llibre? Dia dels Sants Innocents. Sí, no serà broma, no? No, no serà broma. Vale. Espera. Dia 28 de desembre. A Falanich, A Falaní. concert de presentació d'en Dani. Serà molt fort. Que maravilloso. Sí. Tenim lliure? No ho sé. Ai, m'on anàvem a anar. Bueno, no, ara no tractarem aquest tema, però com? Concert de presentació a Falanich que passarà A Falanich on? A Falanich, no sé com se nom el carrer, però En el carrer? sí, és Hòstia! obert. Això serà guai. Sí, serà superxulo. És un concert que estem organitzant amb el Coso, amb Sataneu, els Quatre Cantons, amb un munt d'entitats i serà superxulo, o sigui, heu de venir. Jo ja l'estic preparant i serà increïble. Heu de Entrades? Concert obert. venir. Entrades gratuïtes. Clar. Gratuïtes. És un concert obert. Vos fa falta alguna més? Concert obert, Serà entrades xulíssimo. Hi gratuïtes. haurà correbars,
hi haurà després actuacions de gent superxula, punxen a Xisc, serà xulíssim, heu de venir. Però és que aquest esdeveniment és fantàstic. Ai. Gran concert de presentació. Nosaltres no sé si serem per aquesta illa, però bé, no passa res. La Neus i jo comentant d'anar a cert puesto aquests dies. Sí. Bé, no passa res, ja veurem, la vida al final se col·loca, jo que sé, i no n'hi haurà un altre següent, Vale, 100%. Moment, informacions i tot això, @ en Dani. @ en Dani amb 2 es i 2 is. @ en Dani. En Dani. Igual has de canviar el nom. Igual has de d'Instagram, canviar. Ja, però saps el que passa? Que volia un nom que estigués igual a totes les xarxes i era com l'únic que tenia igual per tot. Però a Instagram me diràs que ja està pillat en Dani, tot Sí. sol. En Dani /. Vaig provar 1000 En formes i punt Dani. tot. Bueno, no li farem canviar nom, pobre nina, està bé. En Dani 2 és al En Dani. principi. Vot sortirà perquè ets la persona més important ara mateix. Estarà. Vale, fantàstic. Serà increïble. I tenia pensat aquest dimarts o dimecres, o sigui, aquest, avui és dia 7, Avui és dia 7. aquest dimarts o dimecres sortirà el cartell. Ai! A nosaltres mos podràs fer un petit spoiler, el tens ja preparat? És Sí. que estàvem com a diverses Clar, setmanes abans, això és no? un altre tema, o sigui, amb això de l'artista precari, el que no vulguis pagar t'ho has de fer tu. Llavors Claro. estic aprenent a emplear Photoshop, a emplear un munt de coses que és com, no m'hagués imaginat mai en sa vida que per fer música hauries de fer això i realment és com guai, o sigui, com no estic romantitzant la pobresa ni la precarietat, però estic aprenent a fer Però coses guai. que són superxules. O sigui, i la que precarietat realment te du a m'serveixen. aprendre a fer més coses. Exacte. Però que de la forma més precària, o sigui, en els projectes on menys dobbers hi ha, menys recursos hi ha, és on surten les idees més creatives, I perquè al és final... on solen ser idees més pures, Sí. i més honestes i més autèntiques. Perquè com que literalment has de cercar la vida i l'únic que Total. tens és el que hi ha dins el teu cap i doncs te cerques més les formes de fer coses amb els recursos que tens i és molt guai. La portada mateix, o sigui, nosaltres teníem un munt d'idees, volíem com representar la claustrofòbia i tal, i clar, vàrem començar a pensar, no, feim una capsa gegant, no sé què, clar, no teníem com recursos i en el final és com una cadira de nin petit, jo he sabut que no hi cap a la cadira, de fet, És fantàstic. si te fixes és com estic mitja de fora perquè no m'entres cul i això com amb la cadira, amb el fons blanc que representa com un fons infinit, no sé què, com en el final ho hem plasmat d'altres maneres que, ostres, igual si ho haguéssim fet de l'altra manera que era més evident, potser no hagués tingut com aquests tres fons a darrere i trobo que també és superxulo. Tio, i que és un inici, saps? Que tampoc és una preocupació de ja amb això, ja me hastiento i ja és tot el que passarà No ha de en ser la vida. perfecte, ha de Exacte. ser el que sigui ara i ja està. Ha de ser el que surti i ha de ser de la forma que ho sents tu ara. És que, hola, Total. de 8 anys, el teu primer disc, és fantàstic, tot el que facis realment. Exacte, i que com tampoc sabria si em faria més, si no, llavors com m'ho he pres tot en tot moment com si fos el darrer que anés a fer, Ja també és veritat. perquè és com, bueno, és que igual demà me passa qualsevol cosa o demà ja no vull fer música, jo que sé, saps? Llavors com he estat tot el temps com fent-ho com si fos el meu darrer projecte Claro. i Bueno. he treballat amb això. I a part de que també estàs estudiant una carrera, sí que la vida és com que també se hace lo que se puede, no? Sí. En És a plan, dir, tampoc fas és el que veritat. pots, Se pot, sí. amb els recursos que tens, amb el temps que tens i ho gestiones com puguis i ja està. Exacte. T'hem vist molt nosaltres a concerts, han coincidit a molt de llocs, fins i tot nosaltres, la Neus i jo, a vegades hem anat a llocs i hem dit aquí pega que hi ha aquí en Dani, i I després a eres? vegades efectivament eres, o mos han trobat o algo. Tens molt de referents artístics, musicals i tal en aquest aspecte que te puguin inspirar a lo teu? Tinc moltíssims de referents i tot el temps els empleava a nivell visual, a nivell sonor. O sigui, al final, tot el que faig és una mostra dels meus referents. Sí que és vera que el meu projecte va sortir un poc de la necessitat de no trobar un referent que fes el que jo faig. O sigui, al final, si te fiques dins la música en català, comença a haver gent en perspectiva queer, comença a haver projectes que són més canyeros, tal, però com un projecte com el meu que mescla aquestes lletres de tia loca, És que és increïble. de no estar bé del cap, Maquineo, Màxim... maquineo, jo vull votar, jo vull passar-m'ho bé, com, no sé, aquesta idea de plorar ballant, amb una estètica realment queer, polititzada, no sé què, trobo que és un projecte que a mi me faltava i que és un projecte que jo consumiria i que
de fet, hi ha vegades que me pots escoltar la meva música i és com, Clar. uau. Això ho he fet jo. Clar, però al final com, és una música que jo feia per jo i per dir, és que a mi me falta algo així. I vaig sortir un poc d'això, o sigui, tenc moltíssims de referents, però va ser com un intent de mesclar tots els referents i de fer algo que tingués una identitat, que tingués una consistència com a projecte, però que també fos escoltable. I has dit una cosa molt important també, que és un projecte polititzat, perquè per tu també és important aquest tema. Sí, me feia moltíssima de por no fer un disc suficientment polític, perquè... Quedar-te curt de política. No, M'encanta. total. O sigui, Quan normalment la por és caure en lo polític i en el teu cas és o sigui, tot el de contrari. fet, com 2 setmanes abans d'enviar el disc a la distribuïdora, que ara ja sabeu que s'ha d'enviar a la distribuïdora com 3 setmanes abans mínim de que surti, i 2 setmanes abans com me vaig ratllar i vaig dir, és que això no... tal. I me va donar com per eliminar una cançó i posar-ne una de nova que fos com més política, no sé què. Però ja no se sentia natural. I amb això sí que poses límit i dic, és que vull ser polític, vull reflexar uns valors, vull tal, però al final vull que sigui un projecte natural i que sigui algo que realment me surti. I posar una cançó com imposada per el meu cap, només per fet de voler fer algo polititzat, com al final no me pegava i ho vaig... I que ja hi haurà temps de fer coses el triple Total. de lo que estàs fent. Però entenc un poc aquest sentiment de pensar que potser no és suficient polititzar, perquè he de dir que a mi a vegades amb anar fent això me passa també un poc, perquè nosaltres no som o sigui, al final també el que tu dius que tu volies fer música de ballar i de passar-t'ho bé i tal, i nosaltres també el nostre podcast és un podcast d'entreteniment i de passar-nos-ho bé i de fer una xerradeta i tal, però a la vegada nosaltres també, com a persones humanes, també som persones molt compromeses amb aquest tipus de temes. Però perquè la nostra existència ja és política. Exacte, o sigui, i no nosaltres és som molt conscients d'això, el que passa que potser certs temes aquí no mos hi tenen tanta cabuda o nosaltres les feim més com en comentaris sutils i tal, que no com a tema principal, perquè el nostre podcast no va d'això, però no perquè no hi estiguem d'acord. I a vegades com a... Però també amb això. Sí, però també hi ha una part que ara xer d'anar fent, no? Que també sent que ho fem com de forma sutil, però tampoc mos queda amb O sigui, queda molt clar. Exacte. Crec. No, però que no és... queda en no posicionar-se, perquè de fet no posicionar-se ja és posicionar-te un puesto i nosaltres sent que posicionar-nos mos posicionam. Així que per aquesta part és molt important posicionar-nos, no? Per tu és el manco. Sí, hem d'entendre que la música i els projectes culturals són una porta d'entrada a la politització al final, i si no ho feim, la gent que estem implicats en aquestes coses no ho farà ningú, i en un context en què la politització gira més cap a la reacció, cap a sodi, cap a tot això, com al final crec que és la nostra tasca implicar-nos i emplear el poc altaveu que tinguem per fer un poc d'activisme en favor dels drets humans i de la nostra vida. D'ISO. I punts. Totalment. Crec que podem passar un poc a l'altra part i l'altre tema que volíem obrir avui, que era que, bueno, nosaltres ens hem trobat, com dic, a molt de concerts i altres activitats, en general, també, que ens hi hem trobat. Sí. En Dani sempre està a primera fila. Sempre està a primera fila, en Dani sempre ho dona tot. En Dani és molt fan de moltes coses i nosaltres també ens agrada el moment de fan. Però és un fan compromès. Sí, és un fan no és un fan de que jo soc fan i vaig a això perquè sóc un poc fan. No. Ell és un fan de que va fins al final i de que fins i tot tu mores i qualcun pita que tenia un compte de fans, pot ser? Has tingut mai un compte de fans? O m'ho estic inventant moltíssim? En Dani era Dani Heinista, que penjava informacions de... Bueno, no sé si volia dir això ara, en Dani. És que som a tot o res. Llavors jo només un poc, però sí, o sigui, som un poc compte de fans de tothom. Però sí, total, sobretot a Twitter, és que a Twitter se me'n va. Sempre has estat molt fan de les coses en general? Sí, però... Te recordes des de més jove? Perquè som molt intens, en general. Llavors com m'adona per algo i és com, uau. O sigui, ara m'ha donat per fer música i és com a tope. Però igual demà m'adona per, jo que sé, per fer pastissos. Claro, bueno, també i en fer pastissos també ho donaries com a tot. Sí, és fantàstic. Igual me faig una pastisseria de sobte, és que no ho sé, saps? Com a pla de vida és fantàstic. De què recordeu haver estat primer fans? Tipo, quan éreu més petits o... Anava a dir més adolescents, però en Dani té de 8 anyets. I nosaltres ja no som adolescents. No ets tan petit, però me refereix... Sí, no sé, jo mai he estat... És que sento molt que el tema de ser fan
és com una forma de vida també, no? La gent que és molt fan de les coses va com a molt... Jo sent que se fan de les coses te dona més felicitat a la vida. Total. Sí, Perquè tens amb algo moltes com coses, sí. que t'alegra. Una il·lusió. Sí. Total. Jo mai he estat com a de tenir com a coses de la que se fan i que aquestes i com a donaríeu tant com a per aquestes coses, però sí que record que de petita la meva primera cosa de la que jo vaig ser fan va ser en Katy Perry. De Katy Perry, la primera que recordes. Primera que record, jo en Katy Perry, jo veia aquella dona i jo tornava loca, va ser la primera persona a la que jo vaig comprar un disc, l'escoltava de forma compulsiva, el meu somni mundial era conèixer a Katy Perry, i de fet me va durar tant la cosa que fins i tot quan Aitana va treure una cançó a Katy Perry jo vaig sentir celos, perquè vaig estar gelosa, perquè vaig dir, hòstia, Aitana, saps? En plan... O sigui, vas estar gelosa de Aitana. Sí, però perquè jo pensava que jo arribaria abans que Aitana va ser amiga de Katy Perry. Ara que has dit això, he pensat, no sé si has vist que te vaig enviar un tuit ahir, crec que era. No miro Twitter. Estàs superout, tu Twitter. Te vaig enviar un tuit sobre en Katy Perry que posava, era en anglès, un però l'ha liada moltíssim, o sigui, Katy Perry no és una persona de la que està orgullosa. Espera't el que te diré. Que, sí, no m'he enterat molt. Bueno. Se'n va anar a Formentera a gravar un vale. vídeo. En jet privado i històries. Bueno, cap puntó. De cap puntó hi havia un tuit, però d'això tipus Katy Perry info, news, no sé què, gent que penja coses de la seva vida. I posa... Katy Perry is rumored, no sé què, tal, with her new boyfriend, tal, ¿vale? Algo que tenia un nou xurri. Fotos d'ella a un barco a la playa, no sé què. Ella. I el xurri en qüestió era en Miguel Ángel Silvestre. Uau. I gent en castellà citant el tuit, en plan, el nuevo churri dice, y es el puto Miguel Ángel Silvestre, no sé què. I, però en Miguel Ángel Silvestre no estava en Nerea OT. Jo crec que això era bulo. No, però, hola. sí. I clar, guiris dient, i què qui és, no sé què. Però no estava en no sé qui, que estava com un tio governador, no sé què. No vull ser perquè no sé. A mi me la pela la vida personal de Katy Perry. Jo només sé que en el 2000 m'ho va donar tot. Però és una dada que me va impactar, que la vaig veure ahir, te la vaig enviar. Pues no l'he vista, però m'apareix increïble. Moltíssimes gràcies per aportar-ho aquí. Aquí, les mescles de la vida. Jo és que hi ha uns juntes, això dona per un podcast. Sí, els juntes estranys. Els juntes estranys, I no només de famosos, jo vull juntes. I com se conèixer aquesta gent. Sí. O sigui, com totes l'hora de darrere me genera moltíssima curiositat. Com m'ha conegut Miguel Ángel Silvestre i Katy Perry? A mi són com a persones que no me peguen, no?, de primera. No. Miguel Ángel Silvestre ha fet com a... Va fer una sèrie internacional i igual ha fet un pot de carrera per allà, igual se coneix d'això. La Katy Perry és molt famosa, és d'aquesta gent que tu dius, és famosa de veure. Sí, ja, però no sé. Que la coneix igual un 80% de la població mundial. O més. En Miguel Ángel Silvestre té un poc pretty privilege i a lo millor en la carta de la seva cara passa per molt de puestos. Però, per exemple, un junte que també m'ha cridat l'atenció i seguim ara xerrant de fans, Nana Mena i en Oscar Casas, no vos pareix també com un junte raro? Sí, també és curiós. És com que hi ha... Pensava que anaves a dir Nana Guerra i és de Los Serrano. Aquest també és... Que també ja n'hi ha. Aquests estan casats. El de Nana Guerra m'apareix més raro. Sí. És de Nana Guerra? El de Nana Mena amb Oscar Casas com que és són dos guapos. Que te podies arribar a imaginar. És veritat que són dos guapos, però tu com veus la primera interacció de Nana Mena amb Oscar Casas? Bueno, Aitana i en Plex també és una cosa un poc random, eh? Sí. És que s'ajunta gent estranyíssima, és veritat. Però i no només, lo més evident és a nivell i tal, però no vos passa que també a nivell al vostre voltant també veus juntes raros d'aquests? És que hi ha gent que... A Mallorca hi ha un juntes raríssims. Hi ha juntes molt raros. I per tot, eh? Per tot. O sigui, però a Mallorca... Però és que hi ha gent que tu les veus i dius... O sigui, per què? Com ha acabat aquí aquesta unió? I que després acaba malament. O sigui, que ho veu tothom. Tothom ho veia menys ells, saps? Total. Sí. Jo crec que aquesta gent com que no s'arriba a veure a si mateixa. Hi ha gent que té la percepció de si mateixa distorsionada. Això dona per un altre podcast. Què passa? I sol coincidir amb ser homes heterosexuals. No. Això són noves generacions, Dani. Estic xerrant de les teves generacions. Què passa a la gent jove? A mi no m'incluyo. No, però a la gent més jove que nosaltres me passa molt que tenen un gran problema d'autopercepció i de que viven com a molt en el món de Yupi, no? Què passa amb això? Tu també ho notes? Sí, o sigui, sobretot els homes, tenen... Que raro. Jo no esperava la meva primera entrevista començar a ficar merda dels homes. però sí, no, tenen com un problema realment seriós de pensar-se que són una Katy Perry.
total. O sigui, I això no... Que el narcisisme, que és terrorífic. igual és això, que som com a noves generacions narcisistes o alguna cosa, però jo m'està passant molt de conèixer gent que per ells tot és com a fantàstic, tot estarà beníssim tal, i la percepció de literalment tothom que està al seu voltant és uf, aquesta persona està malament, no? Però després tu xerres amb aquesta persona i diu, no, jo estic encantat, això va beníssim, i passa molt. Vos ho estàu trobant vosaltres també? Igual és només el meu entorn, no ho sé, No sé què dir-te, jo... També hi ha gent més gran que també, Sí, mem, sempre. Crec que el perfil no és l'edat, sinó... Els homes. Sí, Els homes, sí. heterosexuals. I, Perquè el i nostre no tan món- heterosexuals, I no tan heterosexuals, és que Jo tots. sí, de moment sí, és que m'he topat. Però Bueno. ja I mos seguim contaràs, xerrant de Dani, ja fans. mos contaràs. Bueno, Dani, tu de què recordes de fan? Sí. Uau, és que ara ho pensava i no tenc com massa idea. O sigui, igual me record... Igual això és un poc un popular opinion. Ui. Però jo mirava els vídeos de Voy a por ello de Ui, J. Pelirrojo. ui. Ubiques Sí. Neus? Sí, sé lo que és, però no te pega gens. És que estava A molt mi de moda. m'ho donava Ja. tot. Literalment ho veia tothom. O Jo no, però... Jo no era super assidu, Al però nivell, algo vaig cada veure. dia me Uau. mirava el blog És diari. que feien un blog cada dia, no? De la seva vida Sí. ja. Jo de tot això m'he enterat post. No, durant el moment no ho vaig viure. I ara el però, personatge que és, I- Cert vídeo de la seva dona parint Uau, amb el bebè és que recient no nascut comentarem. i ell fent peses a l'hospital a d'hora ella. O sigui, ella, que havia tret un nin de dins i estava a la camilla a darrere així, Mig morta. trasposta, i ell fent peses a davant ella a l'hospital. Not always No. men, but always Però, men. i lo No, pitjor- crec lo que no és pitjor- així. Not all men, but are always, Always men. men. Això, Però total. que ella després ho va dir en plan, tipo, ole, ole el meu amo, superbé, tal, que estava orgullosa dels seus valors. O sigui, és que quina por. A mi això Que me me fa passi- risa, però me fan gràcia els homes que després de les dones parir diuen ha sido agotador. És que aquesta gent viu una realitat paral·lela. És increïble. O sigui, Como és de, lo hemos pasado fatal, ha sido un parto muy duro. No xerris en plural, tío. Wow. necessiten ser protagonistes en qualsevol moment de la seva vida. Com si nosaltres haguéssim empatitzat això, ara s'acaba de viure Però és super igual. així, però és que empatitzes, no? Com a de, hòstia, escolta'm una cosa. I en J. Pelirrojo ha fet això, mira, jo de veres aquest Sí. senyor. No, i no sé si va borrar el vídeo en el final, Hombre, ja de però vergonya, lo primer no? estava com orgullós, en plan, que no l'anava a borrar i que... I Don Dani era Fantàstic. fan d'en J. Pelirrojo. No, és que feien els vídeos de Voy a por ello com de sa casa. Ah, vale. Llavors hi havia un Celopan que jo l'estimava Ah, jo crec que sí tantíssim que en el aquesta veia. persona. Narró en la red Sí. en internet. Ets un poc en celopan. Ah, sí. Ostres, és vera! Uau. Ets un poc, Sí. Te pareixes, sí? M'encantaria ser-ho. Ai, bueno. Literalment és meu ídolo de l'infància. Ets un poc. Sí, Aquell tens un YouTube aire. era un altre tema, no? Sí. Aquell YouTube era guai. Quan Jo era guai, sí. era Quan follower. estava el boom de que la gent encara ho feia per gust i el que dèiem de que sortien les idees orgàniques i naturals. Però aquesta perquè gent era ara que ho igual feien viu per a gust. Andorra, no? No, bueno, n'hi ha que sí, No però... crec, eh? Bueno, En J. Pelirrojo escolta'm, viu que on després és? és que menos de Jonan se'n van a Andorra, na cocina con Chucky que esto con Sanongui, No coqui, no na coqui. coqui, vaya disgust, eh? Hòstia, No na m'he coqui a arribat mi a enterar m'encanta. d'aquesta Na cocina persona. con Saps qui No sé és? qui és. Fa unes Bueno, receptes, buah, te fa una tia diosa i que de repente... na coqui cuina increïble i era com supermona de que tothom ai, la típica de hemos hecho famosa la persona correcta, no sé què, i super fantàstica. La tia treu un llibre ara i la gent s'ha enterat, no sé per què, no sé, algo de la distribuïdora del llibre, no sé per què, però la gent va descobrir que Sí, ho vaig veure se per n'havia Twitter, anat a això, sí, Andorra. sí. I, No perquè ho hagi contat i ell, això és més feo No, encara. i després, com que tothom li començava a dir això, ella va penjar un vídeo dient, o sigui, com que Me no habéis va xerrar, pillado. sí, però no va xerrar de res de lo de por qué me he ido a Andorra, sinó que va dir, bueno, yo, como que ho va dir de, es que yo quiero mucha privacidad y no quiero decir dónde vivo. Però, claro, tu Amor. no era això el tema, saps? I no va dir res de lo de perquè se n'havia anat a Andorra i va dir que no voy a volver a hacer un vídeo sobre esto. I ets la típica que posa la veueta així com a Sí, és super... que ella té la veu superaguda, jo crec que no superadora. la posa. Bueno, en el vídeo aquest, justificant-se, no xerrava tan agut. Ah, Era un mira. poc rorro. Uau. Que un altre, no obrirem aquest tema perquè si no no acabarem. I tu, Aina, fan de què? Jo, el primer que record així de tenir com a més fenomen fan d'això d'estar molt obsessionada i tal, era bastant petita i no era música i això, que sol ser com a lo millor el primer més així. Jo record ser molt fan i que m'ha pegat molt fort per Pulseres Vermelles. Sí, Uau. te connectant ja.
Jo en aquell moment ho vaig viure tant, Sí. però i era molt petita, perquè a vegades he tornat a dir, man, tipo, quin any s'ha d'estrenar la sèrie i tal, i és que potser era com a 2008, en plan que tenia 6 anys i sempre pens, com ma mare m'ha deixat veure-ho tan petita, perquè Clar. després realment no passava res, ho podies veure i tal, però potser a priori una mare diu, són un temes un poc tal per una nina tan petita. Ah, no, a ma mare se li va pelar. Pues que tu eres 2008, veies Pulseres Vermelles, Sí, però jo veies veia coses rares. Los misterios de Laura. Jo, en Sí. el 2008, mirava Aquí no hay quien viva i Buena suerte Charlie. Ja, és que jo no mirava tant d'aquestes coses. Jo Ja. vaig començar a mirar això, jo començava Tu a eres mirar... 2008, havies nascut ja. Sí, som des 2007. Bueno, tenies un anyet. Però jo és que mirava Equipo d'Investigació, mirava CSI, coses d'aquestes superpetita, saps? Ara, així estic ara, de que estic loca d'aquests mirava Gran temes, Hermano. però... Clar. Gran Hermano. Jo estava En ja quants també. anys miraves Gran Hermano? Des de que vares néixer, no? 10 anys, Sí. igual. Sí. A quina edició te vares No he vist enganxar mai tu? Gran La de Hermano. Bàrbara, Sí. Nadara... Nadara, aquella edició va la ser- naranjita. Des de ja, cuesta abajo y sin frenos. Sí, total. No he vist mai Gran Hermano. Pues aquell any especialment va ser molt bo. Sí? És de na Bàrbara, perquè na Bàrbara se'n va anar, perquè son pare se va morir, bueno, va Aquella ser... tia estava loquíssima. Estava en plan, superloca. M'encanta una tia loca. Sí, sí, sí. Qui? I que na Bàrbara Reis. Ah, na Bàrbara no, Rey. Bàrbara Rey, No. Bàrbara Valiente. No, Bàrbara Valiente no té a Paquita Salas. Ah, i que no, mio, Bàrbara... Bàrbara no tenia llinatge, Ah, vale. jo Anava a crec. dir, na No. Bàrbara Rey, sí. Bueno, na Bàrbara Rosso. Na Bàrbara Rey l'han tingut aquí a Incas Orgullo. Sí, no, Top. era una altra, na Bàrbara. Bueno, és igual, que era la compi de Nadara. I elles dues estaven com que tothom, tota la casa estava com en contra d'elles, però perquè elles eren realment dolentes. Però eren Aquella perfectes. tia, en plan, que anava a tirar-lis oli a la gent en el Sí, llit. eren Què dius? No, o vinagre, no sé Vinagre, què era. vinagre. Vinagre perquè... Però no per, sé. mal per olor. risses. No, perquè se duia malament, li havien havien discutit. tocat no sé què i era com, La pues, venjança. fins que no surti, vos fotré sa vida. I, Sí. I després hi havia el romance de Nebea amb en Rodri, que Uau, en estava Rodri loquíssim. era com a pijo i ella era choni, i se deien los chonijos. I... Quin cringe! No, perquè ella ja va entrar com dient, Soy jo la soy choni. chonija, Sí. choni i pija. I és com pot ser tan beneita. Però és que era perfecte, a mi ella era la meva prefe, m'encantava Nebea. No li vaig agafar... A mi m'encantava, i tenies cabells roses, Era una tia xulíssima. i li deien la naranjita perquè era valenciana i ella se presentava com a naranjita, i el seu Instagram era naranjita la Lia. Naranjita la lia. Buah. És que era perfecte. Fuà. Era la Choni del El seu 2015, és que Fuà. quina que vols? És perfecte. I és un meme, tipus, si la vegés jo en foto la coneixeria? No, ara, No. ara no està és una normal. persona que jo pugui conèixer de No. looks. Na Bàrbara segur que l'has vista. Sí. En Trobes? Plan, sí, el vídeo de Fighter de Luxemburgo, d'Eurovisió, que surt una tia... A Nadara sí Com que posant- l'ubiques, no? Me sona Nadara més jo crec aquesta, que ets la però- més ubicable, i en Segur Rodri. que l'has vista. Ah, no, aquest vídeo és de Nilenia, no. No, hi ha un vídeo Nadara d'aquesta Molinero. persona. Me sona més. Naina, la que ubica, que aquella edició jo també me la vaig menjar moltíssim, va ser la de Maite Galdeano i no sé Na Maite Galdeano sí que Però l'ubic. això és l'edició anterior. Va ser l'anterior. Na Maite Galdeano sí que l'ubic, na Neus m'ha també explicat moltes coses d'ella, està fatal d'escap, aquesta dona, i ja estic in. Tu, Ja... na Maite sí que l'ubiques Na Maite més. sí, ja m'ha surt per TikTok i coses, i ja Sí. és com a, uau. Aquella edició a mi també m'ho ha donat tot. I xerrant de realities, concursos i tal, jo crec que el que més he seguit mai de tema concursos i això ha estat bastant Masterchef. Masterchef. Després record que m'agradava moltíssim quan se feia tipus Pequín Express i això, que ara han fet la 1 Hasta el Hasta el fin del mundo, que l'altre dia em van xerrar i ho vaig començar a veure ahir, i molt de servei públic, Sí. na Yolanda Ramos L'estim és tant. totalment servei públic, però totalment, i després els altres països com que també tenen coses així guais. I a mi aquest tipus de programa m'encantava molt quan se feia, i aquest, l'UCB també. Però després ja és Deliri Màxim, que des de 2017 va ser OT. Sí. Uau. Jo crec que aquí ja... Tu estàs seguint tot enguany. Sí. I què opinam? Ai, que poc n'han Què xerrat opinam? d'això. Uau. Aquestes darreres gales estic desconnectant moltíssim perquè Ja. m'estan traient a la gent més talentosa. O sigui, jo veia a Teju guanyadora. Tu eres Jo Team també. Teyu. Sí. Jo estava també d'aquest I barco. No el estava fet de jo que molt l'haguin dins fet aquí. fora a la gala 10, crec que ha estat. Però perquè les gales 10 se carreguen a les millors. La gala 10 de l'any passat se van carregant aquí ara també. I ho vàrem Jo- viure en directe. Bueno, Les meves... Amore, jo les Amore. meves preferides sempre se les han carregades a la gala 10. Vares viure en directe quan matemàtic. se carregaven en aquí ara. Sí, Però salvant en per Lucas. això no he tornat. Jo estava salvant en el Lucas l'any passat. Jo també. Era de quin percentatge? Salvaves un home hetero? Sí, Però era cookie. però era contra na Chiara. Llavors...
És que, no, saps el que passa? Aquí la catalanitat se te No. va esborrar, No, saps el que passa? Que en Kiara va cantar Mia de Navelena Aguilera i la va destrossar. Ja. No te va agradar. I amb Navelena Aguilera no. No la va Per aquí no destrossar passes. tant, la va fer guapa. Jo por ahí no No passes. passa. I enguany, ara que te queda, idò, des que queden, Enguany, en Guillo m'està agradant molt. perquè vos agraden, Però- és que a mi no m'agraden. A mi en Guilló no, En Guilló I en flop. Tinyo li estic començant a agafar, però els vídeos que surten per Twitter de ell ficant-se sa mà per segona bon. Però Dani, això ja fa... Dani, això va ser el segon dia de concurs. No, i Hem encara d'oblidar, ens hay que surten. perdonar. Que hem va? d'oblidar. Encara ens surten. No, És el mateix és que vera. fan, Ja utilitzen no, sa IA. Dani, no. Aquí en Bentinho no. Tu, en Belén Aguilera, no. I jo en Bentinho no. Soc tinyista, però vamos. No. Jo li vaig donar retweet a un tuit que era tan accurate, de que deia, si yo estuviera dentro de esa academia me tendrían que haber hospitalizado la segunda semana por reírme de totes les bromes d'en Tinyo, que soy. O sigui, soy. En Tinyo Jo crec que és mítica tan persona que intel·ligent. després te cansa, però, en plan Buah. que a nosaltres mos fa risa perquè no hi som. A mi com a Però concursant viure amb m'agrada ell- molt i en Tinyo és tan intel·ligent i té, la seva ment va tan ràpid que sobreestima la capacitat intel·lectual del públic. Tipo, ell és més intel·ligent que la gent que el veu i que el critica per Twitter, que no l'entén i el critiquen per anar massa enllà. No sé si m'estic explicant. Mira, jo Però- però a mi aquest concurs m'ho dona tot cada dilluns, jo estic encantadíssima i jo sóc claudista fins al final. Clàudia, guai. També. Guai, És que també. m'agraden molts enguany. O sigui, i na Cristina. És molt guai. Lo bé que va fer punto de partida de na Rocío Jurado. El passe de micros va quedar molt No. guai. No, a la gala ho va fer molt bé. D'aquest dilluns. Ah, sí. A veure. Bueno, lots, jo crec que m'ho estan passant tres pobles ja amb aquest episodi. Me N'anem... falta la segona exclusiva. Ah, la segona exclusiva He mundial! d'anar a cercar-la a sa bossa, vaig. Ves. Claro. Pensava que ja havia acabat l'exclusiu. Ah! En Dani, t'acabes de carregar les 4 fues que li quedaven a la nostra planta, se les ha carregat en la cadira. No passa res. Vos he duit un regal. I és que el meu disc no sortirà únicament en digital. I Que se m'ha guapo! romput un poc. Vaig, No passa res. Que sortirà el guapo! disc també en físic. Si Que el voleu obrir, especial, tio! si el voleu obrir, Voi. per de dins tot el disseny l'he fet jo. Què O dius? sigui, tot això que vos deia abans d'aprendre a utilitzar Mem, Photoshop i no sé obrint. què. Que xulo, per favor. Facecard. Facecard aquí, és que És no ho veureu guau. ara, però és molt guai. Hi ha un que està romput, me sap supergreu, si voleu vos que en va. duc un altre. Que... Ah, Dani. Però és xulíssim. Facecard. Què? I és literalment brutal. I aquí hi ha les Això és el lletres o llibret de alguna les lletres. De ses lletres. Hòstia, però és que no ho Se- estàu se veient, pot però és que el treure. disc és negre, posa fosco, I per darrere també és negre. és negre O sigui, no és disc de CD, sinó per darrere és negre. amb una silueta seva. Aquí, bueno, silueta no, en plan, amb ell. Una cosa, Que aquest xulo. disc és preciós. Demà, dilluns, explicaré com el podeu aconseguir. Ah, Que clar, demà guai. dilluns. Uau, i mira, aquí darrere Gràcies, està també. Dani, que Res. guai. Està superxulo, eh? Me flipa aquest efecte com a de fosco, real. Sí, És que sigui increïble. negre, superxulo. És preciós. M'ho vaig això pensar també. moltíssim i ha sortit superbé. Que guai. Ha sortit Estàs content beníssim. amb O el sigui, resultat? realment, quan vaig veure una capsa amb la meva cara, me va parèixer absolutament Hòstia. brutal. No te va parecer surrealista un poc? Un poc surrealista, total. Sí, no? Però Ho que és. guai, ha quedat superbé. Que xulo, moltíssimes gràcies. Quin Gràcies, regal més Jorín. guapo. Escolta, el durem dins El posarem... Ah, jo t'anava a dir, jo no tenc per disco, però Jo jo, sí. la Jo catsa no l'he al manco, escoltat, de fet. No l'has... no saps si funciona. No tenc Després com ho provarem en Jo el tampoc. cotxe, jo sí que tenc. Ho posarem la catsa aquí per decorar, jo crec que Sí? queda Podem guapo. posar aquí, per aquí darrere. Bueno, anem a jugar a un joc, t'hem preparat un joc que no és una preparació super extensa perquè mos No hem m'he hagut de copiat preparar res. del joc ara més viral en aquells moments de TikTok que és S'impostor. S'impostor és un joc que tota la vida jo li he dit blanco, però que ara se diu Blanco? impostor. Sí, no sé, bé, en fi, el joc de que una persona no sap la paraula i la resta sí el sabem i hem d'intentar dir paraules relacionades sense que se pilli qui és l'impostor. Vamos a jugar. Tenc l'aplicació, me l'he descarregada, farem un parell de rondes i ja a tomar por culs, parell? perquè això és super... Bueno, sí, igual és molt ràpid. N'hem de fer dues, el Vinga, va, manco, no? anem veient. I és que mos estem allargant moltíssim, però bueno. Activar oferta no! No vull pagar! Espera! Ja. Som absolutament terrible en aquest joc, eh?
he de dir. Jo no he jugat. Té pistes impostor, vale? No, així no serà tan terrible. Vinga, comença tu, vale? Has d'aixecar la carta i després quan ja hagis aixecat me'l passes. I vosaltres també com a que jugueu quasi, perquè no sabeu qui és. Això què és? Jugador 1 empieza, comença en Dani. Ah, que hi ha temporitzador i tot. Guau, tabeola. Blanc. Ai. Mà. Ets tu. Què dius? Fem una altra La ronda. Els aneu sempre, però. Si vol sé. fem una... No, Dani, una altra és igual. ronda. Jo crec que és Naina, què dius demà? Dani, Peix. una altra. Peix? Sí, sóc jo, que conyo. Neus, has de dissimular És que un se m'ha oblidat la pista, tio. Me cago en tot. M'ha donat una pista i se m'ha oblidat. Ja no he pogut jugar bé. Aquesta ronda ha estat una merda. Quina era la paraula? La paraula era estiu. Estiu. Ah, i jo, mà, sí. I jo, maio. Què diu? Hombre, no sé què. Vinga, va. No feina. has de dir això, has de dir... molt bona. Sí, com perquè... Dale una vuelta. Molt ben pensada. Molt bé. Hòstia, sí, que bona. Vinga, va. Iniciar. Pensa-ho bé, relaciona. Ara, però qui sigui impostor, recordeu la pista, és que jo se m'ha oblidat, tio, em cago en tot. Ja, començo jo. Sí. Sauna. Perquè no sé, o sea... Sí, no sí. Think big. Ja. Sí, ja. Dutxa. Uf. Fresc. Fresc. Però és que els neneus d'una altra vegada. Vale. Microfibra. Estiu. Aigua. Els neneus. Neus, tornes a tu 100%. Amor. Joder, macho, m'ha donat dutxa de pista i tu l'has dit, i dic, què conyo deus, no? Què era? Toveola. També, hola. Pues a mi m'ha dit dutxa, realment, bueno. Vinga, vamos. I ja, fem un altre, que tot m'ha tocat a mi, impostor. Comences tu, Dani. Començo jo. Fum. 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 Fum de què? Detrás del humo no se ve. No se ve. Pel·lícula. Però què esteu dient? Dóna-li una volta. Dóna-li una volta. És estratègia. Vale. Pel·lícula. 8. Vale, és en Dani. Dani? Un altre? Sí. Després de dir fum, en què te coronaràs ara? 25 de desembre. No ho sé. És en Dani. Ets impostor, Soc Ets impostor? claríssimament. Molt És bé. que m'ha donat Nova York. Ah, uau! York. Jo aranya, clar, per això he dit peli, perquè de Spider-Man, Spider-Man. claro. De fer una darrere, està sent molt ràpid, eh? Vinga, va, ser darrere. No sabem Un anunci. jugar bé aquí, se nota que no hem practicat. Hem de fer, vale, anem a fer una ronda en plan que sigui més enrevessada. Vale? Deis paraules com Molt més llunyanes. Més llunyà, Vinga, tot. va. Sí, perquè És si que no és molt fàcil. m'acosta dir paraules tan Pues llunyanes. llunyà, tot i que, que realment sigui de donar-li una volta, perquè Vinga, si va. no... És que aquest joc me passa com que sempre estic com jugant a coses superòbvies, però com no me sé... Ja, no, pues ara enrevessats, Semilla? És que no sé què dir. Vale. Llavor. Llavor. Disculpi. Roma. Què? Jo anava a dir violència. Què? Donar-li una volta. Com que violència? Com que Roma. Roma és boníssima. Roma? Bé, digue una altra. Ah, clar, aquí. Semilla. Ah! bona! En Neus. En Neus una altra vegada. Vale, ja ho he pillat. Vale, pues s'ha acabat ja el joc. Què era? Ah, t'autodelates? Hombre, si ja o sigui, m'ho ni he te dit. defenses. Què era? Era lletuga. Ah, Lechuga romana. clar. A mi m'ha dit iceberg. Clar. I has pensat que era iceberg. De la violència, saps? Que se ve solo la punta de l'iceberg, clar. Neus. Era Neus, super Neus, enrevessat. mare meva. Jo pensava que... Mare meva. La punta de l'iceberg. Bueno, ja està. M'ha tocat a mi tot el temps... No m'ha tocat ni una vegada. Impostor. Ara jugarem un per TikTok a part. Bueno, amigues, moltíssimes gràcies, Dani, per venir. Ha estat Res a molt guai. vosaltres. Com ja saps, ara has de deixar una pregunta pels pròxims convidats i una cançó? cançoneta. Guau.
Quina és la teva lletuga preferida? Ah, Quina és la teva lletuga? si me tocàs a mi aquesta pregunta seria una pregunta molt interessant. Vale, jo no me sé molt de No tipus de tinc ni idea de lletugues. lletugues. I què te fa pensar que la pròxima persona sí que entendrà? Igual Pues, mos sorprèn, no no? Hi ha molta gent que és molt forofa de coses així. De les les lletugues, lletugues. són fans de De les la lletugues. lletuga no ho Fans sé, de però les igual les lletugues. Hi ha acuïna. fans de les lletugues. A lo millor descobrim un gran fan de la lletuga. Abans havia pensat una que crec que era molt millor. Ara Amem? m'estic arrepentint. Dali, Vinga, dali, dali. És que aquesta és com més polèmica i té com més... Vinga. suc. Demanem Mos les agrada. dues, si no... De que no series fan mai. M'agrada. Vale, Vale. vale. A més, està així relacionat Sí. amb el podcast, m'agrada, m'agrada. Vale, molt bé, pues tenim pregunta pel pròxim convidat i mos has de dir una cançoneta. Hombre, jo crec que... Però en posam una des disc. Podem Sí, posar una dels discs. posam una des disc. Ja varen posar puta tip. Quina Igual podem quina posar és la una teva altra. prefe? No entenc. Ja veurem. Bueno, nosaltres jo he- Cusa mos agrada. Sí, jo Cusa m'ha agradat. A mi sí que m'agrada el puta tip. Sí, Sap però no... greu. Sí. Però Cusa de les altres sí que més m'agrada. Però, per Mentre favor. mos pots anar contant de què va Cusa. Com ha sortit Cusa. Guau. És que aquesta cançó la Uau. vaig fer No soy per perra, però una uau. relació d'amistat com super tòxica, Sí. en plan super de dependència, super no sé què, i me vaig acabar tornant super loco. Llavors com vaig fer aquesta cançó com un poc en la idea de ser una perra, de ser un poc una tia Rigoberta dolenta. Bandini. I per una part amb la part de la dependència de què faig ara que estic com a la puta merda. I va sortir això. I aquesta cançó com ha evolucionat moltíssim, o sigui, la vaig fer el febrer Uau. i fins ara, el novembre, no l'he acabada. O sigui, crec que és després de... No, Putativ la vaig fer després. Crec que és la cançó que vaig fer primera de totes. I ja, Que tanca el disc. i ha evolucionat moltíssim, sí, sí. I fins aquí ha arribat. Moment de promocions. Sí, si vols tornar a repetir... En Dani En Dani, En Dani a totes les xarxes. concert, Concert dia 28 de desembre a la nit. Serà xulíssim. Veniu. serà molt prometre guai show? i serà Podreu gratis. comprar discs. Serà xulíssim. És I- que Simplement. planazo. muy bien. Nosaltres som a Instagram, @anamfem.podcast. TikTok. @anamfem.podcast. Què poden fer Spotify? A Spotify mos heu de seguir, donar 5 estrelletes i donar menys no fa falta ni que entreu. Què poden fer a YouTube? I a YouTube us heu de subscriure, donar m'agrada, comentar, home, quina és la vostra Mos cançó agrada preferida comentaris. d'STP. Podeu comentar. I... Menys si heu escoltat CP, si vos ha agradat. Però el més important, més enllà de subscriure-vos, que és el més important de tot, però més enllà d'això, heu de compartir aquest podcast amb la gent que vosaltres No, vos... però això el més important és comentar. Bueno, però també s'ha de compartir, Podeu perquè fer-ho. jo crec que aquest podcast pot ser molt interessant per qualcú també, a lo millor que vol començar a produir alguna de música, i si teniu qualcun amic que a lo millor està que no sap què fer-ne, a lo millor que pot que li ajudi un poc, no? Total, 100%. Jo Total. crec que pot ser superinteressant. Per exemple. Pues Així nada, que res, Dani, moltíssimes gràcies, Dani, moltes per venir. gràcies A vosaltres. per venir. Ha estat molt guai. Ha estat molt guai, sí. I molt especial, Exacte. aquest episodi. I res. Tothom en el concert. Serà xulíssim. Aquest moment sempre me genera moltíssima curiositat. O sigui, com és que t'aixeques i hi ha com un tall en negre, És edició. però hi ha com un tall en negre sempre, Sí. i després s'atura. És Però edició. després com que se segueix veient en la neu. Això. O sigui, Ara això és post ara negre, Això és post negre. Però i per què existeix el negre? perquè mos dona la gana. Ah, és com l'ore ja. Sí. O sigui, no és que sigui necessari ni res. Uau.